la idea aquesta de plantejar el paisatge buit per buit és perquè jo pense que alguns conceptes que considerem com molt tradicionals encara tenen plena activitat o plena actualitat. L'únic és canvia l'estil, però el concepte es manté. El concepte l'hem ampliat molt perquè, i per això l'hem titulat L'espai del paisatge, jugant un poquet també en un personatge que ens encanta, que és Jos Peret i el seu llibre Espècies d'espais, i per donar tot la vessant que pot donar el paisatge, no simplement el concepte tradicional, sinó molt més ample. De fet, es podria fer com un xoc especular, per això fica l'espai del paisatge i el paisatge de l'espai, entès com el camp que abarca l'espai. En cada bloc n'hi ha com una imatge emblemàtica i després el desenvolupament del diàleg entre dues. En moltes veureu també que estic ficant a la vegada diàlegs en obres clàssiques que estan en els museus, no? Per exemple, aquest de la tardor al nord d'Àfrica, aquest concepte d'aquesta tardor i que no saps cap a on vas, aquest horitzó misteriós que pot ser qualsevol cosa, el trobem en tots els quadres, que és un esquema que ha funcionat molt, de Claude Lorrain. De fet, és curiós, bueno, fica que el paisatge és una construcció de la mirada i que l'art crea la natura, això és Oscar Wilde lo deia, i n'hi ha casos molt curiosos, quan molts anglesos anaven a pintar, com tenien en el cap les imatges de Claude Lorrain, de Poussin i tal, doncs en realitat anaven a pintar de natural, però buscaven aquests tipus de composició. Així tenim dues obres que m'agraden molt per el sentit que tenen d'aquest viatge a lo desconegut. La primera de dalt, que a més està presa des del mar, no? És un poquet en tota Andalusia, quan se n'anaven a les Amèriques, no? a lo desconegut, a fer or, etc. No? És aspecte de buscar un nou món, no? que tenien. I he ficat l'equivalent de Barradas, perquè és el port de Barcelona, a banda de que és el port de Barcelona, en realitat tots els artistes, així, als anys 20, Barcelona, de fet, per això va vindre Picasso també, era el pont per anar a París, que era un poc el mateix que anar a les Amèriques després. I ara entrem en dos conceptes que per a mi són molt importants dins del paisatge, que és venen de Kant i de Burke, que és el concepte del sublim, quan es quedem boquivadats davant de la natura per la immensitat, com en aquest quadre d'aquestes muntanyes tan impressionants. I aquest mateix concepte es donava en certes ruïnes, com en aquesta que tenim ahir, o quan la ruïna és quasi el que les fascinava als romàntics, és aquest aspecte, per això pintaven en les ruïnes tota la vegetació, aquest aspecte de que la ruïna torna a ser terra, torna a ser natura. I vegem en aquesta aquarel·la, aquest paisatge que més titula romàntic, on el castellet forma quasi part de la muntanya. I al costat he ficat expressionista, on està aquest mateix concepte, i és una obra totalment de l'expressionisme. Ho vegeu, no? Així hi ha un altre concepte de les ruïnes molt diferent al d'abans. Així el que n'hi ha és com una recerca arqueològica, una búsqueda del coneixement, que és el que també es dona en Palladio i en altres autors. Ja no és aquest sentit romàntic de la relació de la ruïna com a ruïna, en la natura, sinó buscar un poc l'arquitectura preexistent, el que encara es manté. I he ficat el paisatget de Fortuny perquè ahir també hi ha una afirmació d'aquesta arquitectura, una forma molt contundent que està en diàleg en aquest paisatge auster, i a més aquesta forma de representació que a mi sempre m'ha evocat
els macchiaioli, no, italians, per deixar pincellar, no, de taques. Ha sigut una gran sorpresa per a mi. Francisco Pradilla, que jo sempre el considerava com un pintor d'issos un poquet de quadres d'història, d'estos aixina, pomposos i tal, vas trobar aquest paisatge meravellós on té una modernitat increïble, molt inesperada. Si us fixeu, la projecció de l'ombra del núvol en la terra, com es va creuant aquests núvols enmig del paisatge, te dona una interacció fons-forma que no ho saps, està tot com uns elements de plànols superposats. Aquest concepte de plànols superposats que es dona ahir, el podem veure també en este, que és xicotet, està per ahir, quadre cubista, on està el mateix concepte en un estil totalment diferent. Haveu entès, no?, el que estic comentant. I ara passem a un segon bloc, el concepte del temps i la memòria. Hem encapçalat en aquest quadre pues, com si fora un poble congelat en el temps, no? Aquesta imatge així freda, no? que es dona de com voler mantindre d'alguna mena la memòria, no? Per això l'hem ficat. I així, aquesta és molt interessant. Bueno, jo vaig veure aquest quadre i me cridava molt l'atenció perquè dia, ui, el Palau Episcopal de Barcelona jo l'he vist i no és aixina. E indagant vas trobar una foto antiga on sí que estava aixina. Entonces, com el que us estava comentant. Els quadres pues, moltes vegades ens estan parlant de la història i de les històries. Ara passem al bloc Eix, el paisatge imaginari, on he ficat aquests dos quadres perquè per a mi suggerís moltes coses. De fet, quan un coneix l'evolució de l'obra d'Hernández Pizjuán i com quan abans d'aquest quadre feia una reflexió de l'espai on ficava un arbre enmig, unes mesures i tal, comprem més aquest aspecte. A més, n'hi ha una subtil de matisos que és com quan un està veient el camp i veus el vent com va passant i vas mirant cap ací, cap allà, no? I com va creant, i l'altre el mateix, el mar, que estàs davant del mar i les ones i el soroll i tal, t'està creant una situació de ficar-te dins, no? És un poquet això, no? És imaginari però a la vegada és real. Perquè el que està transmetent són unes emocions, unes sensacions, més que un representar algo en concret en aquest cas. Bé, clar, el paisatge imaginari en relació a una poètica surrealista pues és molt evident, però així volia cridar un poquet l'atenció en aquests aspectes. El paisatge sempre, fins a pràcticament l'escola de Barbizon, havia sigut un paisatge imaginari, sempre era imaginari. La gent quan pintava paisatges agafava o de gravats o un xicotet a punt, però sempre es construïa al taller, a l'estudi. Aleshores, este quadre d'Esteban Marc sembla molt verídic, molt real, però en realitat ell ho pintava, agafava un arbre d'ací, una cosa d'allà i el muntava. I l'altre pues, més encara, Gaspar Duguet, que era família més de Poussin, pues, lo mateix, fa ese muntatge. I el de baix pues, és evident, no? I se construeix un paisatge i ahir es fiquen una sèrie d'elements. Ara passem al paisatge interior. Aquest quadre de Ràfols Casamada, que des d'un principi me va emocionar, me va encantar, en seguida em va vindre al cap el quadre aquest de Matisse, de Port-Fenêtre, a Collier, que a més és un quadre que ha influït moltíssim, moltíssim en molt de l'art contemporani, en aquest quadre. Sobretot en Scully, per exemple, que hem parlat abans, però en molta gent. Llavors, aquesta vinculació d'una finestra oberta a què? Oberta a lo desconegut, oberta a un abisme, oberta a qualsevol cosa. És un aspecte molt interessant.
Així n'hi ha un dibuixet, així el que he fet és contraposar dos conceptes interior. L'interior, diguem, i en el següent veurem també, l'interior d'una cafeteria, on és quasi un espai d'interior que dialoga amb l'exterior, on hi ha molt de vitalitat, on hi ha molt... i el concepte contrari, l'espai interior, introspectiu, de foscor, d'un poc de dubtes. I aquest quadre que he ficat baix l'he vinculat a aquest de Fran Jericho, el vegeu? La porta, la porta, perquè és un poquet aquesta sensació. Però si us fixeu en el de Fran Jericho encara n'hi ha més, perquè on estan ells? Estan en un hortus conclusus, vegeu? Estan tancats, és un jardí tancat. Entonces es interior también, un jardín interior. Así dialoguem un altre aspecte, l'aspecte també com abans, és del Torres García, d'un saló, d'un jardí, que a més titula Jardí del Saló. Entonces un poquet aquest aspecte de vincular interior en exterior. També si, per exemple, en la Farnesina de Roma, entres i és com una lògia, i en la lògia els frescos que estan pintats és com si fos un jardí exterior. Aquest aspecte de diàleg entre interior i exterior ha sigut molt, molt interessant en tota la història de l'art. I ara passem a l'últim capítol, que seria el paisatge escenogràfic. Així m'ha fascinat un gravat que n'hi ha de Francesc Tramulles, que al museu, al MNAC, ahí he ficat el catàleg, va haver una exposició de tota la sèrie sencera, i és molt interessant i sabessant de la escenografia en relació al paisatge o a l'entorn. Quan es creaven events, per exemple, en el Palazzo Pitti, els jardins de Bòboli, pues allà es feia teatre, no? Llavors, aquest aspecte que s'utilitzava els entorns naturals per a fer paisatge. La gran innovació de l'escenografia contemporània ha sigut la introducció de la llum i la introducció del volum de les coses. Així tenim baix el dibuix del Frederic Amat, també del Testament de Maria, i ahí tingueix una foto de la prestasseria que es va exposar així, i per a ell era un poc com tots els objectes, o tot això està parlant i està creant espai. O sigui, n'hi ha dos conceptes d'espai: el concepte cartesià de coordenades infinites i el concepte existencial que planteja Heidegger, que és l'espai és la relació que puguem tindre entre un objecte, un altre objecte, un altre objecte, una persona, una altra persona, una altra persona. Vaig a concloure en una altra cita de Perec molt bonica, que diu que qualsevol paraula ja ens està evocant quantitat d'històries, d'imatges. El mateix podem dir de qualsevol quadre, de fet a mi m'han evocat altres quadres i certes relacions. I he ficat aquesta escenografia que és interessant perquè és una escenografia de l'obra que l'han fet com obra de teatral, la que era un poc el leitmotiv de la nostra exposició d'espècies d'espai. Moltes gràcies a tots.